mestre, que arreglen rellotges aquí. I tant que sí, i molt ben arreglats. Oh, Oriol, quines ganes tenia de veure. Jo també, senyor Viater. Que content que estic. Què, com d'anar aquí? Molt bé, tinc moltes coses que explicar-li. Doncs saps què et dic? Que tanco la botiga i ens anem a dinar aquí a la Fonda del Ramon. Vinga, anem. Oriol, benvingut a casa. Carai, noi, estàs fet tot un home. Gràcies, Ramon. Que potser venen a dinar. Ah, si tu dones. Bé, tant com donar. Encara que... Saben què els dic? Que avui convida a la casa. Sí, home, sí, un dia és un dia. A més, avui tinc l'especialitat de la casa. Pollastre rostit farcit amb prunes i pinyons. Però dintre. Va bé. Va, explica'm coses que estic frisant per saber si t'ha agradat el meu país. Doncs per començar, ara ja he pres que Suïssa és més que un país de xocolata, muntanyes i vaques. Suïssa també és un bon exemple de treball ben fet i democràcia. I és clar que sí. Però, Oriol, escolta, he rebut una carta de l'escola amb la que em diuen que has estat un bon nano, que t'hi has esforçat i has après molt. Amb el certificat que t'ha fet, tens obertes les portes per anar a treballar amb qui vulguis. Però jo només vull treballar amb vostè, senyor Viater. Vostè ha fet una gran despesa pagant els meus estudis i ajudant a la mare. Jo no seria una bona persona si no li retornés tot això treballant al seu costat. Em plau molt sentir-te dir això, però no cal que m'ho agraeixis. Però si decideixes treballar al meu costat, la veritat és que em fas molt feliç. Ara, Oriol, t'he de parlar d'una altra cosa molt interessant. No em tornarà a enviar lluny de casa, oi? No, res d'això. Al contrari. No, és que veuràs, va venir de l'Ajuntament de Gràcia i em van demanar que ens fem càrrec nosaltres del manteniment del rellotge del campanar. Els hi vaig dir que sí. Però els hi vaig posar una condició, i és que tu havies de ser el rellotger. Aquí tens l'arcol. I l'home que no mossega, és teva, te l'has ben guanyada. Des d'ara ja ets el rellotger de Gràcia.